Avui anem de ruta pel Ripollès amb els Portell. Us presentem la Júlia i la seva germana Caral. Les acompanya la seva cosina, la Paula. La tropa es completa amb la Laia i el Raimon. Som davant d'una família molt aventurera i ara ho podran demostrar. Som en terres del Comte Arnau, a prop de Toses, per fer una excursió molt especial. Bon dia, benvinguts al Ripollès. Avui farem un recorregut acrobàtic que consisteix en un circuit que trobarem unes tirolines, uns ponts de mico, uns ponts tibetans. Bé, ja veureu, avui és una activitat excepcional perquè estem a bastanta alçada. El Víctor, el guia instructor de Basaroca, ha dissenyat una sortida a mida per a la família d'avui, que són molt valents i experimentats, però també es pot gaudir del paisatge i la natura sense exigir-se tant. De moment, toca caminar 40 minuts per arribar al circuit acrobàtic. Per als Portell no suposa cap esforç perquè han fet trekking al Nepal i estan acostumats a caminar. Arribem a les Roques del Migdia, on descobrirem el Pirineu Oriental des d'un altre punt de vista. Som a 1.800 metres d'alçada, ben equipats i amb totes les mesures de seguretat necessàries. Avui, el Víctor, a més de guia, s'ha convertit en càmera i ha gravat moltes de les imatges que veieu. El matí ha estat intens. Ha arribat el moment de descansar i omplir l'estómac. Som a l'hotel-restaurant Els Caçadors, de Ribes de Freser, un clàssic de la comarca especialitzat en cuina tradicional feta amb productes autòctons. El Ramon, l'amo del restaurant, presumeix de fer els millors cargols del món, amb permís dels lleidatans. L'hotel també té una terrassa amb jacuzzi, ideal per contemplar com canvien els colors dels boscos de la vall al llarg de l'any. Ribes de Freser és un bon campament base des d'on visitar altres poblacions amb encant de la zona, com Queralbs, Pardines o Rocabruna. De moment, a l'hotel Els Caçadors, la Paula ofereix un espectacle improvisat de claquer. Llàstima que el calçat no sigui el més adequat. La tarda la passarem a Ripoll, al Museu Etnogràfic, on descobrirem la forta tradició metal·lúrgica de la zona. La Roser, guia del museu, els explica com ha anat canviant la vida al Ripollès al llarg de la història i ho fa a través dels objectes. En èpoques remotes, 3/4 parts de la població treballaven algun ofici relacionat amb el metall: clavetaires, ferrers, armers. Una de les parts més impressionants del museu és la rica col·lecció d'armes antigues fetes a Ripoll, que van aconseguir molta fama a tota Europa. La visita conclou a la Farga Palau del segle XVII, on es poden veure els martinets, 2 martells gegants que durant 5 segles van treballar el coure.